Laura Clemente, a Districte Viu, a la secció de Districte Viu, perquè ja ho canalitzo perquè és del barri i del districte, i llavors allà també ens podeu escoltar en directe si no podeu connectar-vos a onadesans.cat i teniu l'Spreaker obert, per exemple. Però, sobretot, onadesans.cat, a Ona de Sants, festa a la festa al matí. Estem aquí amb vosaltres. Són a la Samba de Janeiro de Carrillo i ara de seguida anem a començar amb moltes cosetes aquí amb vosaltres a Ona de Sants. L'acabo de... Sí, la poso a la nevera. No hi havia res d'aigua, res. Rodando.